Avui, a classe d'immersió, hem vingut a la Barceloneta. Què era abans la Barceloneta? Quines coses han passat aquí? Primer de tot, era una illa de contrabandistes. I avui és aquest barri meravellós. Ha passat de barri de pescadors a barri de tapa a un barri molt turístic. Si veniu a menjar tapes, hi ha molta oferta. Però hi ha un que és un clàssic, la bombeta. La bombeta és un bar i és un tipus de tapa, és una bomba. Bàsicament una pilota, com si fos de patata xafada. Dintre hi ha una mena de salsa de tomàquet, un carn, i després està rebosada amb ou i pa. Altres llocs d'interès, un és el baluart. Hi havia un baluart defensiu per controlar pirates, coses que poguessin arribar del mar. Endavant amb el temps, aquí hi havia una gran fàbrica, la maquinista, la maquinària marítima i terrestre, es deia.